L'escenari semblava una estació de metro i la parada era la del Cursal. Mentre esperen, la Cristina González i el Jordi Jané es van explicant les més de 70 propostes per als mesos de gener-juny del 2023, que es programaran al Teatre Manresà. Música en directe, sortejos i algunes sorpreses en una gala que ja s'ha fet tradicional al principi de cada temporada a la Sala Gran del Cursal, la de presentació dels espectacles. I com ja és habitual, va comptar amb la participació d'alguns dels artistes que entre els mesos de gener i de juny actuaran als escenaris del Cursal, el Conservatori o la Plana de l'Om. És el cas de l'Orfeo Manresà, el Mac Caro o Guillem Roma. A més, també es van poder veure fragments de l'espectacle musical Arrels, de Mateu Piramiquel i Marc Puig. Alguns dels artistes no van ser a la sala, però van deixar missatges en vídeo especialment enregistrats per a l'ocasió. Una temporada en la que el Teatre Manresà veurà els espectacles de Blaumut, Ara Malikian, Nena de Conte o Maria del Monte, entre altres. A partir d'aquest proper dissabte, a partir de les 10 del matí, es podrà comprar l'abonament del Toc de Teatre i una hora més tard, a partir de les 11, es posaran a la venda les entrades soles dels espectacles de l'abonament del Toc de Teatre i tota la resta dels espectacles de música, teatre, circ i dansa, així com els abonaments del Toc de la Sala Petita, el Toc Obert i el Toc de Clàssica. I a fora, al pati del teatre, ja llueix la decoració nadalenca i el gran arbre de Nadal que cada temporada vesteix de festa el Passeig de Manresa i acaba sent punt de fotografies i selfies nadalencs de molts dels passavolants.